Avui et vull parlar d'una sensació que segur que t'és familiar, i és que tots i totes hi hem passat per aquí. És aquella sensació de tenir mil coses començades però no acabar-ne mai cap. De sentir que la comunicació sempre està a mitges, que està desordenada, que tens molts fronts oberts i que saps que has de publicar a Instagram o has de preparar aquella newsletter o has de preparar el llançament que tens per d'aquí 2 setmanes, però és que no saps ni per on començar. I és que és normal que, tenint tants fronts oberts, et costi avançar. És molt probable que sentis que has de ser a tot arreu, però alhora tampoc acabes d'estar enlloc. És a dir, saps que hauries d'estar amb el cap acabant de fer la teva pàgina web, però a la vegada estàs pensant en què publicar a LinkedIn d'aquí 2 dies. Ho entenc perfectament perquè és una sensació que molts dels meus clients em comparteixen, sobretot quan estem començant a treballar en la seva comunicació. I quan sentim això, sembla que el més fàcil sigui començar a apagar focs, però jo em trobo que el més habitual és que encara volem fer més coses. I comencem a afegir, i a fer més proves, i a obrir nous canals de comunicació, i a llançar noves idees, a provar nous serveis. Potser inclús pensem que hem de canviar de públic, quan el que realment necessitem és una cosa molt més senzilla: simplificar. Hola, com estàs? Soc la Rosa Cols, consultora de comunicació i màrqueting, i avui vull parlar justament d'això que comentava a la introducció, de com pots recuperar la claredat en la teva comunicació quan et sents encallat o encallada. Et prometo que no cal fer grans canvis ni tenir-ho tot llest per començar a comunicar. De fet, és una de les coses que més em trobo, que és que estem encallats, estem amb aquest bloqueig, perquè pensem, ostres, tinc un munt de coses sobre la taula i em trobo que moltes persones pensen és que ho haig de tenir perfecte abans de començar a comunicar. O també em trobo altres persones que el que fan és anar d'un costat a un altre. Van començant una mica amb el tema de la newsletter, després diuen, a partir d'ara sí, planificaré els continguts d'Instagram, però al final tampoc estan amb el cap centrats en això perquè al final no saben què prioritzar i es troben que al final no avancen del tot en cap tasca i cada cop la muntanya va creixent més. Però jo el que et recomano és que només facis una cosa en aquestes situacions, i és que t'aturis, ni que sigui un matí, una tarda, per poder revisar les bases de la teva comunicació. Si encara no tens treballades les teves bases, potser hauràs de dedicar-hi una miqueta més de temps, però t'explicaré al final d'aquest episodi una proposta que t'ajudarà a crear aquestes bases de la manera més senzilla possible. I si ja les tens creades, a poder-les revisar. Bé, quan als meus clients els hi passa això, sempre recomano tornar a 4 punts bàsics per revisar de l'estratègia. Perquè moltes vegades aturar-nos per revisar aquests punts ens ajuda a tenir més claredat per poder avançar. I t'explicaré exactament quins són aquests 4 punts que treballo també amb les persones que acompanyo. El primer punt és saber a qui et dirigeixes. Segurament tu ja ho saps, el famós client ideal, o potser tens dubtes de si hauries d'especificar més, si n'hauries de tenir més d'un. Bé, el més probable és que com a mínim sí que tinguis una mínima idea. Però quan estàs bloquejada o quan estàs bloquejat, el que et recomano és que tornis en aquesta fitxa de client ideal, que tornis un altre cop en aquestes bases i que et tornis a preguntar qui és aquesta persona amb qui vols connectar. Què li passa, què busca, què li preocupa, què desitja, perquè a l'hora de revisar aquestes preguntes et pot ajudar a trobar nous temes a comunicar rellevants pel teu públic. El segon punt que et recomano revisar és què li estàs oferint. I aquí no em refereixo a tenir una proposta estàndard, sinó a poder crear una proposta que realment sigui atractiva per a aquest tipus de persona, que quan la vegi pensi, és que és exactament el que necessito. Així que pensa, què li pots oferir ara, què li seria més útil, què li pot ajudar a avançar, i també pensa en l'estacionalitat, què és el que li pot ajudar en cada moment de l'any. Hi ha èpoques en les que estem compromesos a fer grans passos i en altres èpoques que potser el teu client vol treballar alguna cosa però sense un compromís massa gran perquè ja té altres compromisos dins la seva vida. Un cop hagis revisat això, passem al tercer punt, que és revisar com ho expliques, com arribes a aquestes persones.
I aquest punt és un punt molt clau que moltes vegades ens oblidem. I em refereixo a fer bàsicament el mapa de missatges de la nostra comunicació. Quan tenim aquest mapa sobre la taula, podem veure si hi ha algun punt que hem d'acabar de retocar perquè no ens hi sentíem còmodes i per aquest motiu estàvem bloquejades. Si hem d'acabar d'aprofundir en algun punt concret perquè veiem que falta informació, o si cal refinar el missatge perquè sigui més específic, o necessitem reformular algunes expressions perquè siguin més fàcils d'entendre i connectin millor amb la nostra audiència. I ja per últim, el que et recomano revisar és per quin canal ho comunicaràs. I és que aquest sol ser un dels punts crítics perquè moltes vegades pensem, sobretot quan comencem, que hem de ser a tot arreu, que hem de treballar totes les estratègies de màrqueting. Per exemple, busquem per internet com trobar clients online o com començar la meva estratègia de màrqueting digital. I de cop i volta veus un llistat infinit d'accions, que si el SEO, que si la publicitat, que si les xarxes socials, que si YouTube. I aquí, de veritat, t'ho dic, no fa falta estar tot arreu. I és més, és que si ets un professional independent o tens un petit negoci, et restarà més que et sumarà. Escull aquells llocs on saps que el teu client ideal hi és i que tu també et sents còmode a l'hora de comunicar. I intenta fer una estratègia digital mínima viable. És a dir, que com a mínim tinguis un canal perquè et descobreixin, un canal perquè aprofundeixin amb tu i un canal més proper que sigui el de venda. Comença per aquí i oblida't d'estar en tots els canals a tota hora. Potser estàs pensant que això ja ho saps, que ja ho tens treballat, o potser no ho tens treballat però penses que ja directament vols començar a comunicar, perquè clar, és com em puc encallar encara més a revisar aquestes bases si jo el que vull comunicar. Però és que realment la comunicació no és qüestió de creativitat, és qüestió de claredat. Així que poder-ho revisar t'ajudarà a tenir aquesta claredat màxima per poder-te desencallar. I a més, per evitar aquesta tendència d'afegir, afegir i afegir més coses. I ara que som a mitjans d'any, de fet, és un moment ideal per fer aquesta revisió i valorar què és el que t'està funcionant, què és el que potser t'està pesant més al compte i tampoc t'aporta grans resultats en el teu negoci, i sobretot llavors preguntar-te què pots pausar en la teva comunicació o què pots eliminar directament. I probablement només amb aquest exercici ja et trauràs prou pes com per començar a comunicar amb claredat. Bé, al principi del podcast t'explicava que tinc una proposta per tu, i és que si vols fer aquesta revisió acompanyada o vols crear les teves bases des de zero amb el meu acompanyament, et convido a apuntar-te al programa grupal que farem aquest juliol, que es diu Activa la teva comunicació. Vull que dediquis només 2 hores setmanals a la teva comunicació amb el meu acompanyament per poder simplificar, organitzar, tenir claredat i així començar el setembre amb una base molt sòlida i realista. Ho farem al mes de juliol, seran 5 setmanes amb sessions en directe, on en les mateixes sessions farem els exercicis i que a més després em podràs passar per tenir el meu feedback. A més, ho farem amb un grup molt reduït, de màxim 10 persones, perquè et pugui acompanyar i pugui passar-te aquest feedback i aquestes recomanacions pensant expressament en el teu negoci. No és una formació de A, B i C, sinó que realment estarem veient el teu cas pràctic i tindràs una estratègia de comunicació senzilla i fàcil d'aplicar i a més em podràs preguntar tots els dubtes que tinguis sobre comunicació durant el mes de juliol. Les sessions les farem els dimecres de 11 a 1 del migdia, però si no pots venir al directe no et preocupis perquè també t'enviaré la gravació perquè la puguis tenir per sempre. Si t'interessa, escriu-me per Instagram o envia'm un correu a hola@rosacols.com i t'enviaré tota la informació. I això és tot per avui. Moltes gràcies per ser aquí i espero que aquest episodi t'ajudi a fer aquesta revisió de mitjans d'any per poder comunicar amb molta més claredat. Una forta abraçada!